comencem a parlar de desconnexió digital. Començarem una altra enquesta perquè vull saber què sabeu i què no sabeu o quina idea teniu de la desconnexió digital. Hi ha situacions que tenim pròpies de la nostra feina, com poden ser els actes o altres situacions concretes, que el que hem de fer és gestionar com compensem, com ajudem a que la gent que hagi de fer aquestes hores de més o en horaris estranys, d'alguna manera es pugui compensar. Però sí que hi ha situacions molt habituals, que és, que tenim un termini que no ens podem saltar, i dos, que tenim un excés de feina i que no ens ha donat el dia laboral per acabar-la. Són dues situacions molt habituals que ja us informo que no és que el protocol de desconnexió digital el vagi a solucionar, però que si les patim de forma habitual fa molt més difícil encara aquest protocol de desconnexió digital. I ja ho anirem parlant, però jo sempre dic que no és només un protocol de desconnexió digital, sinó que també hem d'anar pensant què fa que la gent necessiti estar connectada més enllà, com planifiquem, com gestionem els terminis, per realment fer efectiva la implementació d'un protocol d'aquestes característiques. Una primera reflexió que us volia deixar així d'entrada. I aquí, respecte a la comunicació, veig que tenim dues situacions. Una persona que no en rep mai, per tant, aquesta bé, podria ser que ja no necessités el protocol de desconnexió digital. I dues situacions, unes més habituals i unes en les que és de manera puntual. En ambdós casos, un protocol ens hauria d'ajudar a reduir al màxim aquest contacte fora de la franja habitual. Aniré presentant de tant en tant una presentació i ho aniré traient perquè així us vaig veient. Volia ara aquí posar-vos una mica la definició. Què és això de la desconnexió digital? Què entenem per desconnexió digital? Hi ha aquí dos conceptes que a vegades es malentenen. Penso, potser no, però és la meva percepció. Primer, que la desconnexió digital només té a veure amb el teletreball. És important entendre que la desconnexió digital té a veure amb tothom, amb totes les persones treballadores i, per tant, no només afecta les persones en teletreball. No vol dir que tinguem especial cura en aquelles persones que estan fent teletreball o treball a distància, però clarament la desconnexió digital afecta a més persones. I el segon tema és quan aplica. No podem pensar només en això, pensant en vacances, festius i caps de setmana, sinó que la desconnexió digital aplica cada un tots els dies de la setmana, siguin laborables o no siguin laborables. Això també és important perquè no només hem de procurar que aquesta desconnexió sigui efectiva quan la persona està de vacances o és cap de setmana o està de festius, sinó que també és molt important, que és la que més ens costa, que procurem que la desconnexió digital també sigui efectiva durant els dies laborables fora d'hores de feina. Us he posat la definició d'un diccionari que té l'Eurofan, l'Agència Europea de Condicions del Treball i Qualitat de Vida, em sembla que es diu, així el títol llarg. I diu el dret a desconnectar es refereix al dret de la persona treballadora a poder desvincular-se de la feina i no respondre a comunicacions electròniques relacionades amb la feina, tals com e-mails o altres missatges, durant les hores no laborables. Coses importants d'aquí. És un dret, no una obligació, i això crec que la Marta, quan expliqui també com ho han enfocat, hi posarà èmfasis. Què vol dir això? Que no pots obligar a ningú a desconnectar, sinó que és un dret que les persones treballadores poden reclamar per elles mateixes, i aquí això té unes implicacions en quant a què fem i no fem. Com deia, hores no laborables, per tant, cada dia del món, sempre que estiguem fora de l'horari laborable. I aquí parla de comunicacions electròniques, com e-mails o missatges, però des del nostre punt de vista és una mica més ampli i també inclou coses com reunions fora d'hores, el telèfon, que també es pot considerar electrònic, però és el telèfon, no dic res. Però no només e-mails, sinó tots aquells mitjans de comunicació que ens poden arribar quan ja no estem físicament a l'oficina o quan ja no estem en les nostres hores laborables. Fins aquí?
Doncs vaig avançant. Faig la part de marc normatiu, perquè també tinguem una mica el marc. En àmbit europeu no hi ha una legislació directa sobre això, però hi ha diversos textos legals que el toquen, com el Working Time Directive, la directiva de conciliació laboral, la directiva de condicions laborals transparents i predictable, ara no em surt i previsibles, que aquesta encara no està transposada a nivell espanyol, però que afecta aquest tema, però sí que hi ha dues recomanacions claus, és a dir, sí que hi ha un marc europeu, diguem, que està preocupat, especialment a partir de l'efecte del Covid, sobre la desconnexió digital. Per una banda, hi ha un acord dels agents socials europeus sobre la digitalització, que és del 2020, que aboguen per la negociació col·lectiva com la fórmula per la qual s'estableix aquest dret, aquesta capacitat de desconnectar laboralment, i això és molt important perquè veureu que a nivell legislatiu el que s'ha fet bàsicament és no tipificar de pe a pa, sinó deixar a la negociació col·lectiva, en gran part, establir com s'implementa efectivament aquesta desconnexió digital. I després tenim una resolució del Parlament Europeu de 2021 que fa recomanacions sobre el dret a la desconnexió digital, que no s'ha traduït per ara en regulació que s'hagi de transposar als estats, però sí que hi ha una preocupació i, de fet, ara ja hi ha molts fons per estudiar quins han estat els efectes del teletreball, com afecta la desconnexió digital, etc. Si veieu que pel que sí heu alçat la mà i jo no us he fet cas, desmutegeu-vos i m'ho dieu. En àmbit estatal tenim un article que és el que recull d'alguna manera les nostres obligacions respecte a la desconnexió digital. Està recollit en la llei de 2018 de protecció de dades personals i garantia de drets digitals. I per tant pot ser que aquí s'hi arribi, i abans ho comentàvem també amb la Marta, s'hi arribi per la banda de la protecció de dades, a la idea de desconnexió digital. És l'article 88, que es diu dret a la desconnexió digital en l'àmbit laboral, i té tres trossos. El primer estableix la desconnexió digital com a dret, com deia abans, i veieu que parla del temps de descans, del dret a la intimitat. El segon article el que fa és dir que això està subjecte a la negociació col·lectiva, també el que us avançava a nivell europeu. Per tant, aquí es reflecteix aquesta idea de que l'implementació efectiva d'això està subjecta al que estableixi la negociació col·lectiva. I el tercer, que és el que ens ocupa avui, estableix que l'ocupador, per tant l'organització de l'empresa, amb l'audiència prèvia dels representants dels treballadors i treballadores, ha d'elaborar una política interna dirigida a tothom, on s'han de definir com s'exerceix aquest dret de desconnexió. I parla de coses com accions de formació i sensibilització, fatiga informàtica, gent que fa treball a distància, etc. La idea d'aquest curs és que puguem començar a pensar com seria aquesta política interna que la llei estableix que s'hauria d'elaborar. Que sapigueu també que la normativa de teletreball que es va aprovar ara fa poc, el 2021, es refereix a aquest article quan parla de desconnexió. És a dir, no han fet legislació nova en aquest sentit, sinó que s'han referit a l'article que ja existia en aquesta llei de protecció de dades personals. He fet lo bàsic perquè després sí que ja hi comença a haver alguns convenis que ja comencen a tenir clàusules, coses posades sobre desconnexió digital, però diguem que ja anar conveni a conveni no acabaríem mai. Per tant, aquesta és la llei de referència i hauríem de veure el què. Ivet. Sí, hola. Jo és que em pensava que aquesta llei, la del 2018, estava pendent de desenvolupar. És a dir, que s'havia fet com un esbós o un resum, una pinzellada, i que el govern el que pretenia era fer una ampliació. Però pel que expliques, en la del 2021 fa referència al 18, però no l'ha ampliat. És a dir, s'ha quedat només amb aquests 3 punts. Estic una mica sorpresa, perquè em pensava que hi hauria una cosa més estructurada. A més,
perquè si des del govern s'estructura, a l'hora de fer l'aplicació tu pots exigir a les empreses que t'ho facin perquè hi ha una punició. Però d'aquesta manera tan generalista i tan àmplia és com que està la feina per fer, entenc. És així? Sí, jo crec que aquí hi ha visions diferents de quan llegis els articles i tal, de si s'hauria de definir més o menys, també perquè cada sector és molt diferent, si hauria d'anar més a un nivell conveni col·lectiu. Bueno, de moment això és el que hi ha. No sé, no puc parlar pel govern de quins plans té per ampliar-ho o no, però de moment això és el que tenim. Sí. Com que diguéssim que la negociació col·lectiva i les lleis laborals estan bastant remogudes últimament, doncs potser encara no s'han posat en aquest aspecte, però de moment és el que tenim. Però bé, diguem que ens agafem el que tenim perquè totes aquelles organitzacions i empreses que tenen ganes de tirar endavant coses, doncs almenys puguin començar, no? A avançar-se a una possible regulació. Vale. Doncs per aquest cantó, crec que sí, faig així ara. Vale. Doncs una mica, molt ràpidament, raons per garantir aquesta desconnexió digital. Val? Si esteu aquí suposo que us preocupa i que en teniu ganes, però no està de més reforçar-ho. No? Parlaré de 3 idees clau per mi. Per una banda, una raó de salut i de prevenció de riscos laborals. Per una altra banda, una qüestió de conciliació. I una tercera banda, que també és molt important, de productivitat. Sí? I important entendre que la desconnexió digital està molt lligada a 2 drets fonamentals de les persones treballadores, no? Que és el dret al descans, que de fet això ja està guardant, no? D'alguna manera és una evolució d'aquest dret al descans que ens hi hem trobat per la digitalització de les nostres feines, i per altra banda el dret a la intimitat. De fet, com deia, la desconnexió es regula dins de la llei de protecció de dades i per tant això és un tema clau quan parlem de desconnexió digital. Sí. Us he ficat algunes dades perquè tingueu així com idees generals, però passarem rapidet per aquí per anar a la xitxa. Primer, en temes de salut, us he ficat una enquesta del 2022 perquè és de les més recents que he pogut trobar, que està feta per ADECO a diversos països. I les dades Déu-n'hi-do, no? 45% de les persones treballadores segueix treballant després del seu horari laboral 3 dies a la setmana de mitjana, 60% de les persones treballadores mira el seu correu electrònic fora de l'horari laboral 4 dies a la setmana, és a dir, que no és menor el problema, no? Aquesta seria una mica la primera idea. I les conseqüències, segons aquest mateix estudi, tenen a veure amb la salut i amb els riscos laborals, justament, no? L'augment de les probabilitats de patir estrès, amb tot el que això comporta, un augment de la rotació a la feina i un augment de les baixes mèdiques, sí? Amb el que això implica. I veureu que està relacionat, no? Està relacionat, ara us estic dient des del punt de vista de la salut, però tot això vol dir també que la productivitat de la pròpia organització baixa necessàriament, no? Vaig passant rapidet, En temes de conciliació, us he ficat un estudi una mica més antic, però més centrat en Espanya, que estimava que un 64% de les persones treballadores feia feina durant el seu temps d'oci, el que ens situava per sobre de la mitjana europea. I això és especialment greu en el cas del gènere de les dones, venim del 8 de març ahir, però òbviament aquesta disponibilitat 24/7 fora de la feina, tenint en compte que les dones a dia d'avui continuem sent aquelles que portem la major càrrega de tasques de cura, és bastant complicat de portar i per tant té conseqüències en desigualtat de gènere pel fet que tenen menys disponibilitat per la naturalesa de la seva vida i de les tasques que han de fer i per tant això els pot repercutir en el progrés laboral i que el fet d'estar intentant portar tots aquests temes a la vegada, a la seva casa, a la feina, a l'oci, descansar una mica, etc., doncs també veiem en diversos estudis que són les dones les que tenen més probabilitat de tenir dificultats per conciliar, que tenen més estrès, més angoixa, i aquí no ho he ficat, però també dormen menys de mitjana a Espanya les dones que els homes. Per tant, molt important també
garantir aquesta desconnexió com una mesura de conciliació, especialment per les dones. Interessant també un altre estudi, a l'enquesta de condicions laborals espanyola, que estimava o que deia que si treballes des de l'oficina, treballes menys fora d'hores. I això també és interessant i s'ha de tenir en compte, no? Què passa? Això, no? Deia, comparat amb el 19% de les persones treballadores que treballen a l'oficina, treballen més de 40 hores, comparat amb el 24% de les que treballen des de casa i el 33% que treballen des d'un altre lloc. Per tant, com més a l'oficina, menys, diguéssim, hores extra es fan. Sí? I l'últim punt és el de la productivitat, que està relacionat amb els altres. El dret a la desconnexió digital garanteix el dret al descans i això, al final, millora la productivitat de les organitzacions. Primer, perquè les persones treballadores estan descansades, per tant, la qualitat de la feina és major, hi ha menys accidents, són més creatives, més productives, etc. Millora la motivació i crec que és un factor clau d'atracció i de retenció, sobretot del talent, de la pròpia organització. I redueix la rotació i l'absentisme, com dèiem en els primers números, que s'ha vist que existeix. Fins aquí acabo la primera part i passarem a l'exemple de la Marta. Si voleu, deixo de compartir un moment. Doncs vinga, endavant, Marta. Sí, començo. Gràcies, Ariadna, i benvinguts i benvingudes totes. És una responsabilitat presentar un exemple de protocol, però intentaré fer-ho amb molta franquesa, explicant llums i ombres, perquè penso que quan es vol compartir amb un grup una experiència d'una cosa que, per molt que s'hagi treballat amb molta il·lusió, no surt tot sempre com un vol, a vegades s'aprèn més de les errades que dels èxits. Per tant, intentarem explicar una miqueta com ha anat tota l'elaboració d'aquest protocol. Vaig a compartir pantalla, a veure si surt bé això. Bé, començar a dir-vos que d'entrada no li hem dit ni protocol, ni no sé quina altra paraula havíem estat utilitzant. Hem dit codi de bones pràctiques, perquè quan el vam començar veureu codi de bones pràctiques per la desconnexió digital. Amb l'Ariadna parlàvem que una de les coses importants és parlar d'on va sortir aquesta necessitat del protocol. Hi ha 3 potes. Aquí en veureu dues en la diapositiva que veieu ara, 2 raons de pes, però hi ha una tercera que no està projectada però que també la comentaré. La primera raó va ser que el 2019 vam començar amb la voluntat de començar a treballar mesures de conciliació de vida personal i laboral. Vam crear un grup de treball aquí a l'organització amb participació de persones treballadores de departaments molt diversos per debatre i veure quines mesures es podien presentar a la direcció de l'organització per començar a incorporar novetats en temes de conciliació. En aquest grup de treball va ser quan vam començar el 2019 que el tema del teletreball era una cosa encara que feien 4 afortunats, però la majoria d'organitzacions encara no ens havíem atrevit a implementar-lo, doncs va sortir el tema del teletreball i ja va ser la primera xispa que va encendre tot el tema de la connexió i la desconnexió. Una altra va ser que a través de Barcelona Activa, que des d'aquí al Consorci hem col·laborat amb ells, o bàsicament han col·laborat ells amb nosaltres, donant-nos algunes formacions superinteressants, ens van acompanyar amb una diagnosi de veure com estàvem treballant els horaris i com estàvem gestionant el temps aquí a l'organització. I amb el tema de les accions de millora que vam proposar-nos fer, alguna d'elles tenia a veure amb el teletreball i la desconnexió. És a dir, que la llavor es va sembrar el 2019 i una part important també d'aquesta llavor, que és la que no hi ha reflectida en aquesta diapositiva, va ser la persona responsable de protecció de dades, en referència al que comentava l'Ariadna fa un moment, perquè aquesta llei orgànica de protecció de dades ja parlava de la garantia dels drets digitals de les persones treballadores. És a dir, amb aquests 3 factors ens vam animar i vam començar a posar damunt de la taula, juntament des de l'àrea de responsabilitat social i sostenibilitat que estic jo i amb la gent de l'equip de protecció de dades, vam començar a posar damunt de la taula de direcció que calia enfilar ja el camí per poder començar a elaborar un protocol d'aquest tipus. Però ens va passar que 2020-2021 va aparèixer la Covid. Nosaltres som una entitat del sector salut i social, però en aquells moments, evidentment, es va aturar el món i ens vam dedicar absolutament a lluitar contra el virus i tots els esforços van anar per aquí i algunes coses que eren importants van quedar damunt de la taula pendents de poder-les reprendre. En paral·lel a tota la pandèmia,
des d'un grup d'entitats del sector salut, en aquest cas, i molt local, vam estar fent una anàlisi de què passava durant la Covid amb totes les mesures que havien començat a treballar les entitats pel que fa a la responsabilitat social. I vull compartir-ne només una perquè veieu que van fer unes fitxes, una cosa molt visual, perquè fos molt fàcil en aquell moment que totes les entitats de salut i social estaven col·lapsades de protocols. No era factible enviar informació que no fos molt visual i molt fàcil. I una de les coses que vam començar a analitzar va ser el teletreball, perquè el teletreball, com us comentava abans de la pandèmia, la majoria d'organitzacions era una cosa molt residual. I de sobte va resultar que totes aquelles coses tan complicades que no semblava que es pogués implementar el teletreball enlloc, va arribar la pandèmia i ens vam posar a teletreballar tots d'un dia per l'altre. I vam voler fer una petita anàlisi. I aquí us he marcat en vermell algunes de les coses que acaben tenint a veure amb la desconnexió, perquè vam veure que abans de la Covid ja començaven a aplicar algunes mesures de conciliació. Durant la Covid va passar això, que es va normalitzar i el teletreball va arribar a tothom sense cap previsió de com gestionar la conciliació amb aquest teletreball. I tot això, el que vam estar veient és que tot això ens donava unes oportunitats de cara a la postpandèmia, que en aquell moment es parlava de la nova normalitat. Aquest document que esteu veient aquí està elaborat al juny del 20. Per tant, el llenguatge d'aquell moment era un altre del que fem servir ara. En aquells moments ja vam veure que s'havia de començar a treballar sobre la regulació del teletreball per poder garantir aquesta desconnexió i aquesta conciliació, perquè també té a veure molt amb el tema de la salut, tant física com emocional, dels i les professionals de les organitzacions. En base a tot això, va ser quan ja vam decidir començar a elaborar aquest codi de bones pràctiques per la desconnexió digital. I aquest codi de bones pràctiques, com us deia, va tenir una part molt important, l'àrea de protecció de dades, l'àrea de responsabilitat social, i ens van assessorar també algú de l'equip de persones. Una de les motivacions, a part d'aquestes que us he comentat, va ser veure que durant la pandèmia el teletreball va anar desdibuixant d'una manera terrible la frontera entre la vida personal i la vida laboral de les persones treballadores de les organitzacions. Era molt complicat. I era el moment de començar a treure algun tipus de normativa, per una banda que els professionals i les professionals poguessin veure que des de l'organització n'érem conscients de tot això que estava passant i que ens posicionàvem com a entitat per ajudar-los a treballar aquests temes de conciliació i de desconnexió. Us aniré passant els diferents punts que inclou. Veureu que hi ha és un decàleg, en realitat. És un codi de bones pràctiques que són 10 punts molt concrets, perquè els protocols i els codis ens han anat ensenyant l'experiència que no s'acaben llegint gaire sovint a les organitzacions per part de tothom. La realitat és que com allò de lo breve si bueno, dos veces bueno, doncs vam intentar que fos molt concret. Al protocol hi ha un primer punt que és el mateix que ha fet esment l'Ariadna, és que és un dret. La desconnexió digital és un dret de qualsevol treballadora o treballador en la modalitat que sigui, és a dir, tant si és una persona que treballa presencial, com si treballa a distància, com si és un model mixt. Això és vàlid, el dret per a tothom. És un dret, com dèiem, voluntari, és un dret, no és una obligació. Això és important de tenir-ho present sempre. És un dret, no una obligació. El segon punt del codi, del protocol de bones pràctiques, torna a fer insistència en això que us comentava, és un dret de les persones treballadores, no és una obligació. Tothom pot realitzar comunicacions fora de la jornada habitual de treball, si vol, d'acord a la seva capacitat autoorganitzativa. Tampoc no volem entrar a incidir en quan pots i quan no pots treballar, però s'haurà de tenir en compte sempre, la darrera frase és important, que sempre has de tenir present que no pretenguis obtenir resposta fins a l'inici de la jornada següent. Això és una de les coses que havia de quedar clar, escrita en el decàleg. El tercer punt. Aquest és un dels punts que dèiem de les llums i ombres, que després hi entrarem, si us sembla, o ara faig esment. Una de les coses que vam considerar que era importantíssim és que donar exemple. Pel que fa a les persones responsables d'àrea, els directius i directives, els comandaments,
són les persones que han de donar exemple, han d'actuar de manera responsable i donant exemple pel que fa al respecte a la desconnexió digital de totes les companys i companyes de l'organització. És a dir, el primer que ha de quedar clar és que qualsevol comunicació que emetin fora de la jornada laboral no serà, com dèiem abans, podrà no ser resposta fins a l'inici de la jornada laboral següent. Aquesta és una de les coses un dels punts que ens ha costat una miqueta. No l'últim paràgraf, sinó que això ha sigut fàcil per totes les persones responsables d'àrea, les persones responsables d'àrea han entès perfectament que podran no rebre resposta, però la voluntat de l'organització és que no generin comunicacions per part de les persones responsables, sinó que al contrari, que mostrin una actitud que doni exemple en la resta de companys i companyes. Perquè, vulguem o no, la jerarquia al món de la conciliació i en altres mons sempre té un valor. És molt diferent si tu reps un correu electrònic o qualsevol altra cosa, perquè el tema digital, com deia l'Ariadna abans, estem parlant d'una trucada telefònica, un correu electrònic, però és que, clar, s'han afegit els tuits, s'han afegit els whatsapps, s'han afegit els telegrams, s'han afegit una pila d'eines. Quan reps algun tipus de comunicació d'una manera jeràrquica de part d'algú que tens per damunt, sempre, si l'obres, que no has d'obrir-lo, sempre et queda el càrrec de consciència de pensar si allò realment és prou urgent com per dedicar-hi un temps. Per tant, el que busquem és que no s'enviïn aquests correus. Intentem que tothom tingui clar que aquesta desconnexió digital, també com dèiem abans, forma part també de la salut de les persones. És important tenir-la present durant l'època de vacances, els permisos. Aquest temps de descans diari, és a dir, dintre de la setmana laboral, hi ha una part que no és laboral, que és de descans. A part, evidentment, caps de setmana, incapacitats o excedències. Aquests dos punts són clau també a tenir en compte en un protocol, perquè quantes persones sabem que en moments de focs, una trucada amb una excedència d'algú que ha sigut que està de baixa o pel que sigui, que li puguis consultar alguna cosa, s'ha de prendre respecte a això també. Si una persona està d'excedència, està d'excedència i forma part de la desconnexió digital, del dret que té aquesta persona a desconnectar. Se n'ha d'aprendre, per això li vam dir, aprèn a desconnectar. Insistim, s'han d'evitar realitzar comunicacions a altres persones. Aquí és el que dèiem abans. No s'ha de donar exemple. L'exemple no és només no esperar que et contestin, sinó l'exemple és no comunicar-te tu fora de la teva jornada laboral. I no sols amb la gent, amb els companys i companyes de la teva organització, sinó amb tercers, amb altres organitzacions. Els correus es poden deixar preparats en la bústia d'esborranys, es poden programar. Hi ha 1000 eines diferents per no enviar un correu un dissabte. No s'ha de fer, i això és una de les coses que des de l'organització s'insisteix, que s'ha d'exemplificar des dels llocs de responsabilitat i més si tens coneixement que el receptor d'aquell correu no es troba treballant en aquell moment. El tema de la proactivitat, això hi ha organitzacions que no ho veuen bé, nosaltres ho promovem perquè pensem que és necessari. L'activació d'avisos o notificacions, que si l'emissor, una persona envia un correu i tu el reps fora quan tu estàs de vacances, que l'ordinador generi un out of office, un missatge automàtic explicant que estic amb el meu temps de descans o que estic de vacances, és una bona mesura per informar, no és una cosa que faci lleig, al contrari. Si tu estàs de vacances, surt un missatge automàtic que informa d'aquesta situació i si és un període llarg, sempre indiquem una adreça alternativa perquè puguin dirigir les comunicacions, perquè com a entitat nosaltres que som sector públic estem al servei dels nostres associats i tant li facis agost com si és desembre, si ha de ser sempre. Comentàvem abans, en el decàleg també és important, en el decàleg, en el codi, en el protocol, en el document que vosaltres elaboreu ha de constar què vol dir desconnexió digital parlant del tema digital. Estem parlant de totes les eines, incloent-hi el telèfon, incloent-hi el WhatsApp, incloent totes aquestes coses. No s'hi val no mirar la bústia de correus electrònics i que el teu cap t'estigui bombardejant el correu amb missatges de WhatsApp. No, no serveix. Ha d'incloure totes les comunicacions digitals en total.
Desconnexió de tots els canals, aquí dèiem, no utilitzeu, aquest és un altre punt important a tenir en compte, no emprar recursos, informar a totes les persones treballadores que no utilitzin els recursos laborals fora de la jornada laboral, perquè això genera confusió. Si tu al cap de setmana utilitzes el teu correu corporatiu per una comunicació personal, estàs obrint una porta que aquell correu hagi d'estar consultat fora de la jornada laboral. Això és important també. Accions de sensibilització, pla de sensibilització, s'ha d'informar. A part de fer un protocol, a fer un codi, un decàleg, a part de fer-lo, elaborar-lo, has d'informar als professionals de l'organització. No n'hi ha prou d'elaborar-lo i guardar-lo en un calaix. S'ha de fer difusió, s'ha de sensibilitzar, s'ha de compartir amb la intranet, s'ha d'explicar a totes les persones treballadores que hi ha aquest codi i que aquest codi s'ha fet per promoure la seva bona salut, tant emocional com física. I l'últim punt que hem hagut d'incloure nosaltres, perquè estem al sector salut i social, és que hi ha circumstàncies excepcionals. És a dir, en aquest cas vam passar una pandèmia, més excepcional que una pandèmia, no sé si tornarà a venir res més, però hi ha moments que ens hem de connectar tots i que es poden, tot i que l'organització aboga per aquestes mesures i té aquest protocol, si hi ha un moment d'una emergència, una força major, haurem d'estar tots connectats de manera constant si es donen aquestes circumstàncies, bàsicament. Aquest és el recull, Ariadna, disculpa, em pensava que anava ràpid i resulta que no, que m'he enrotllat més de la compte. Cap problema. Ja està, moltes gràcies. Quedo a la vostra disposició per consultes i per ampliar la informació que pugueu necessitar. Només vull afegir aquest decàleg, aquest protocol, i vaig comentar a l'Ariadna. A la vostra disposició, el coneixement i la feina els considerem des de Consorci que està per compartir-lo. Per tant, a la vostra disposició per si us pot servir d'inspiració, si hi ha alguna frase del decàleg que us pugui servir per les vostres organitzacions, sentiu-vos lliures d'utilitzar-lo. Gràcies. Gràcies, Marta, i perdona que estic aquí de controler del temps. Fas bé, fas bé. Si us sembla, obrim si hi ha alguna pregunta concreta que li vulgueu fer a la Marta, doncs ara seria el moment, i si més endavant us en surt alguna, com que ens està acompanyant, doncs també tindrem ocasió de fer-li. Mira, sí que n'hi ha una. Fem algun seguiment de la desconnexió afectiva? Mira, era el punt que ho vam comentar, Ariadna, però com que m'has apretat ho he tallat. Hi ha dos ombres, us parlava de llums i ombres del protocol, hi ha dues ombres. Una és el tema de mesurar el que hem fet. No ho hem fet encara, tenim pendent d'indicadors per poder mesurar realment si tota aquesta desconnexió està sent efectiva o no. Això és fase 2, que estem amb ganes de posar-nos-hi, però no ho hem fet. Aquesta és una de les ombres perquè no tenim constància de si realment, per molta difusió, per molta sensibilització, no tenim dades objectives per poder dir si això està funcionant o no. Per tant, aquesta és una de les ombres. L'altra ombra ja l'explicaré després per si... quan tu em diguis. Vinga, tenim una altra pregunta de si en algun moment es limiten els canals de comunicació extralaboral com el WhatsApp. Està inclòs dintre el protocol de desconnexió digital. Quan parlem de totes les mesures, parlem de desconnexió de tot. És a dir, la voluntat és que correu electrònic, SMS, telèfon, WhatsApp, tot són eines que les tenim en el mateix sac. I està considerada com una més el WhatsApp també. I si heu desenvolupat el darrer punt sobre circumstàncies excepcionals. Qui, com, durada... No està desenvolupat. No està desenvolupat perquè és un postpandèmia, que aquí suposo que potser caldrà fer una reflexió i veure quines coses ara toca desenvolupar. Veníem molt sensibles dels entorns salut amb la pandèmia, que va demanar una exigència de tots constant, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, i aquesta caixeta es va haver de posar. Clar, el màxim que podíem arribar, i no crec que mai a la vida ens torni a passar això, però no s'ha regulat amb detall les circumstàncies excepcionals. Estan en el bon criteri, esperem, de l'organització. Comenta en Josep Maria que teniu un esborrany de protocol en fase de revisió final i que heu desenvolupat aquest punt. Josep Maria, si vols compartir-ho amb les companyes i companys, parlant, vull dir. Sí, bona tarda, perquè no tinc res preparat, cap presentació. A la fase de revisió final, realment vam fer una mica un plantejament com has explicat tu, i hem fet una cosa molt senzilla. Hem posat els 3 casos extrems en els quals sí que ens podem saltar aquest tipus de desconnexió, i bàsicament és quan hi ha una excepcionalitat que pot afectar al servei, a la continuïtat del servei, en el nostre cas no som del sector sanitari, o quan pot afectar
reunions o presències de persones que s'esperen per coses molt concretes i importants al dia següent i no poden assistir per poder preparar d'alguna manera una substitució. Bàsicament són els dos casos, resumint molt, que hem contemplat. L'hem fet molt senzill perquè creiem que realment ha de ser una qüestió molt excepcional. Perfecte. Gràcies, Josep Maria, per compartir. I la Laura pregunta, entenc que és una pregunta, Laura, si vols explica-ho tu perquè així et responem millor el que estàs preguntant. Si ho vols dir de veu, que no et veig ara, no et trobo. Sí, hola, bona tarda a tots i totes. El tema que a nosaltres ens genera més polèmica, per dir-ho d'alguna manera, és aquests grups de xat, de WhatsApp, que es generen per una comunicació més fluida, més àgil i més en el món sanitari, que no tothom mira els correus electrònics, però aquí ens trobem amb certes resistències a formar part d'aquests grups de WhatsApp, perquè realment l'eina que comporta aquest WhatsApp és el teu telèfon personal, no és una eina laboral. Aleshores, no sé si aquí la Marta s'hi ha trobat o s'ha reflexionat sobre aquest punt. El que estàs dient és el que ens hem trobat també nosaltres, no? O sigui, quan l'eina és una eina personal, la resistència no la pots tampoc argumentar, no? Si el telèfon és personal del professional, és complicat. Clar, aquí tenim el problema bastant habitual, no? De que qui forma part d'aquests grups de WhatsApp estan més informats que els que no han volgut formar-hi part. Per què? Perquè la informació els hi arriba abans. Aleshores, juga en detriment al correu electrònic, perquè és algo instantani i el correu electrònic el mires i més en el món assistencial quan pots, perquè estàs treballant constantment amb l'assistència a tercers. Aleshores, fins a quin punt, això, no sé si prohibir-ho és la paraula, però clar, juga amb desavantatge i en detriment a la gent que no hi vol formar part i té tot el dret d'aquests grups de WhatsApp. És que d'entrada el WhatsApp no hauria de ser una eina professional, no? No està fet per això. No és el món ideal que un grup de WhatsApp sigui l'eina de comunicació per a aquestes situacions, però entenc el que m'estàs dient. No ho sé, ho puc comentar amb el Departament de Persones d'aquí Consorci, veure si han trobat ells amb algun dels grups de treball que estan en aquest cas concret, si tenen alguna experiència d'alguna altra entitat associada gran del tamany que podeu tenir vosaltres que ho estigui fent d'una altra manera i que us pugui ajudar. Laura, si vols puc fer la consulta. Doncs sí, t'ho agrairia. Més que res és això, és a dir, que hi ha aquesta controvèrsia i és un problema bastant recurrent. Nosaltres, com a servei de prevenció, com a mesures de la desconnexió i de la conciliació, sí que recomanem que l'eina del WhatsApp no s'utilitzi com a eina laboral. Però, clar, realment pels coordinadors és una eina molt útil. Veig el Josep Maria, no sé si volia afegir alguna cosa. Sí, en relació als grups de WhatsApp, nosaltres aquí sí que hem tingut un debat també i tenim grups de WhatsApp però únicament amb telèfons professionals. Tota la plantilla té un telèfon professional i llavors, com intentem respectar el tema de la desconnexió, fem servir aquests grups de WhatsApp per comunicats immediats, però sí que tendim a substituir-ho pel Teams. Nosaltres, com tenim més feina de despatx, per dir d'alguna manera, i el Teams, de totes maneres, el pots tenir al mòbil, és una eina més professional que et permet intercanviar no només escrit, sinó inclús està fet per fer videoconferències i tendim a fer servir el Teams en substitució del WhatsApp. Però és cert que és una eina molt immediata per segons quins comunicats, però nosaltres al contrari, prohibim que es facin servir telèfons privats per facilitar la desconnexió és només el telèfon professional, el que s'incorpora al grup de WhatsApp, que a més està regulat en quant als continguts. És a dir, no es pot dir qualsevol cosa, sinó que està previst simplement per unes funcions molt específiques. Perfecte, gràcies. I la Sonsoles comenta que esteu negociant amb comitè i determinareu la voluntarietat de formar part dels grups de WhatsApp, entenc, i que si hi ha res que afecti algú que no està, doncs al grup se li farà un truc. Que no està al grup de WhatsApp se li farà un truc. És tot un tema, jo crec que sortirà més endavant perquè també en l'exercici pràctic treballarem una mica això.
però la solució ideal és la que comenta el Josep Maria, que és el telèfon corporatiu. I a partir d'aquí s'ha de veure com podem regular quan s'està utilitzant telèfons, no regular, sinó jo diria més aviat sensibilitzar, quan s'estan utilitzant telèfons personals, que no es pot obligar en cap cas a les persones a utilitzar-lo en aquesta finalitat. I la Sílvia diu que si només és comunicació informativa, no hi ha el Telegram, grups de Telegram privats, que així no es comparteix el telèfon personal com a alternativa. Hi ha diferents alternatives tecnològiques, han sortit el Telegram, el Teams, etc., que no impliquen el compartir un telèfon privat. Perfecte. Doncs anem avançant, si us sembla, perquè em sembla que se'ns farà curt la mitgereta que ens queda, no? I si voleu, per aquí al xat ja aneu ficant idees. Algunes idees que us volia compartir abans d'anar a l'exercici de grup. Torno a compartir la pantalla molt ràpidament. Idees clau dels protocols. Sapeu que normalment hi ha dos enfocaments que a vegades es barregen entre ells, uns enfocaments més hard, que en diuen en anglès, que seria forçar aquesta desconnexió digital, i això pot ser, des del cas extrem, ho va fer Volkswagen a Alemanya, que va tancar l'accés als servidors a tota la seva plantilla fora d'hores laborals. Seria un exemple extrem d'aquest enfocament. Hi ha enfocaments més soft, si voleu, que donat que és un dret i no una obligació, doncs el que es fa és assegurar que les persones poden desconnectar, però no es fa una mesura, diguéssim, que les impedeix treballar. La majoria d'empreses estan en aquest enfocament, tot i que moltes vegades es barregen mesures dels dos. Quins elements clau que ja han anat sortint, i per tant aniré superràpid, hi ha d'haver un protocol. Doncs hem de definir quins són els canals de comunicació que es consideren acceptables dins de la nostra organització, quines són les mesures de desconnexió que apliquem en horari habitual o laboral, perdó, he fet aquí habitual, en horari laboral, definir, si ho podem fer, quines són aquestes situacions excepcionals que impliquen saltar-se aquest protocol en moments habituals. És possible que en els casos en els que hi hagi molt de teletreball puguem pensar en mesures addicionals que donin resposta a les característiques específiques del teletreball. I últim punt molt important, que és el que costa més, i amb la Marta ho comentàvem també quan preparàvem la sessió, que és el de seguiment i avaluació, perquè si no, com tots els protocols i plans, si no es fa un seguiment, si no s'implementa, si no es fan accions a posteriori, es queda en un paper no aplicat i, per tant, no cal esforçar-nos-hi. I, per tant, molt important aquesta part de seguiment. Passaré ràpid per això, perquè ho anirem discutint després en l'exercici pràctic, però sí que volia com estructurar-ho una mica. Canals de comunicació, hem anat parlant aquí de diversos canals, correu electrònic, eines de col·laboració digital, pot ser el Teams, per exemple, que sortia, o altres, reunions virtuals o presencials, les trucades telefòniques i tot el que és el món de la missatgeria instantània, WhatsApp, Telegram, el que es toqui. Que és interessant en aquest protocol que es faci una reflexió de per què s'utilitza cadascun d'aquests canals, quan té sentit utilitzar-los i per què es consideren acceptables. Aquí us he ficat el més habitual, no vol dir que sigui el cas en la vostra organització, ara el company en Josep Maria comentava que ells del Teams d'alguna manera l'estan fent anar una mica en substitució del WhatsApp per aquests missatges ràpids. Doncs això pot passar, cada organització és diferent, però sí que és veritat que el correu electrònic acostuma a ser més formal, missatges que no requereixen una resposta immediata, acords que cal deixar per escrits, etc. Les eines de col·laboració digital també és un mitjà formal en quant que són corporatius. A vegades es fa com a substitut del correu electrònic o substitut dels missatges, però són missatges més breus habitualment. Les reunions, utilitzar-les per quan es requereix discussió, jo soc una gran defensora que hi ha reunions que són correus electrònics, però això és una altra discussió. Les trucades telefòniques sí que són per aquestes coses més ràpides normalment, més urgents que necessitem discutir, però necessitem discutir ara,
I la missatgeria instantània jo crec que és el que més costa quan estem parlant de desconnexió digital, no? Perquè ens és molt fàcil el missatge ràpid pel WhatsApp, etc. I a vegades pot ser que per com és l'organització tingui molt sentit utilitzar-la, però llavors hem de veure els temes que ara sortien ja, de privacitat, de qui està i qui no està, què passa si algú no està en aquest grup, especialment si no tenim un telèfon corporatiu. Segona cosa, les mesures de desconnexió, que s'ha de definir en un protocol, les mesures de desconnexió en la franja horària laborable. Primer, cal establir clarament quina es considera una franja horària laborable, què passa durant els actes, per exemple, que al principi sortia que varis de vosaltres fèieu actes, etc. També s'ha de tenir en compte que pot ser que tinguem diverses franges horàries laborables per posicions diferents, si tenim torns, si tenim persones que tenen altres horaris, i també cal pensar què passa amb les persones amb jornada reduïda, com gestionem també aquesta desconnexió, que estaran no treballant quan tota la resta està treballant. I l'altra cosa que recomana és fomentar el que en diuen un model pull, oposat a un model push, que seria el model push seria el típic que et surt la notificació cada vegada que passa alguna cosa. Si, per exemple, portes les xarxes socials, cada vegada que et surt la teva organització mencionada, et surt un missatge d'avís en el teu mòbil, que ja et demana mirar-lo. Un model pull seria un model en el què les comunicacions estan dissenyades de tal manera que només si la persona les vol veure, les veu. Què vol dir això? Doncs desactivar les notificacions de nous mails de forma automàtica, desactivar o silenciar els grups de WhatsApp, etc. Per fer efectiu tot això, es poden implementar coses que són més a nivell corporatiu i coses més a nivell que implementa cada individu. A nivell corporatiu es pot veure com s'introdueix la idea de la desconnexió digital en el conveni o contracte d'aplicació que tingui cada empresa. Es poden establir limitacions en els sistemes de comunicació corporatius, el que us explicava abans de tancar l'accés als servidors, però pot ser també tancar la rebuda de correus i l'enviament de correus a determinades hores, etc. I una idea que també s'està començant a implementar en alguns llocs, que és la idea d'espais de descans digital. Això té a veure molt amb el que s'anomena la fatiga informàtica, que si a més no desconnectes encara és més gran, que és per a aquelles persones que estan de forma constant treballant amb eines informàtiques, proporcionar certs espais en els quals no s'utilitzi cap eina informàtica, reunions on no es facin presentacions i siguin totes de discussió, espais on no hi hagi pantalles, un office s'assegura que no hi ha pantalles i que aquell sigui un espai de descans digital, o inclús moments de treball tipificats en els que no s'utilitzi l'ordinador, sinó que s'escrigui o es dibuixi o el que es consideri. En el cas del sector social això no és tan rellevant, és molt pensat per treball d'oficina, sector sanitari, perdó, però que sapigueu que també és una cosa que algunes empreses estan implementant. I llavors, a nivell individual, aquí entren tot el que són campanyes de sensibilització perquè aquest protocol s'apliqui de manera efectiva, formació, perquè especialment, com deia la Marta, a persones directives, que també són les que han de liderar d'alguna manera aquest canvi, i la publicació de guies de bones pràctiques. I jo aquí només volia recalcar la importància de la sensibilització i la formació quan estem parlant d'aquest tipus de protocols o de mesures. Aquí no hi entro perquè és el que farem a l'exercici, però aquí us he ficat exemples de mesures a implementar en sistemes corporatius segons el canal, coses que es poden fer. En les eines de col·laboració digital, apagar el programa a l'acabar la jornada, evitar instal·lar-lo en dispositius personals, etc. Per posar algun exemple. I aquí el tema de les situacions excepcionals també volia fer una mini reflexió, que és una cosa que va sortint i idealment hauríem de ser capaços d'almenys identificar les que poden passar diverses vegades a l'any. Sempre n'hi haurà alguna que no estem preparades, vull dir, si ve un altre Covid no estem preparades i farem el que podrem, però sí que fer una mica de reflexió de si ja tenim alguna cosa que la tenim clarament identificada que passa, ja tipificar-la en aquest protocol. I aquí us posava aquesta matriu que sempre és interessant per pensar en què considerem una situació excepcional, que classifica les coses en si són urgents o importants
si són no urgents i no importants. Allò que és urgent però no és important no val que em truquin, no? I només allò que és urgent i important, i fins i tot aquí podríem parlar, és urgent però per ja o per demà matí, no? Però si és urgent per ja i important, doncs aquest seria el moment en què es considera una situació excepcional. No puc ficar exemples concrets perquè crec que cada lloc és un món diferent i no té molt de sentit. I molt important també, si hem identificat situacions concretes, tenir clar quines són les persones que hi responen, de quina manera, quin és el canal de contacte cap a aquestes persones. Per tant, també podem fer un petit procés de què passa en aquesta situació. I aquí cal valorar si es compensa la disponibilitat d'aquesta persona. Si és una cosa que és molt habitual, com es compensa això. Vinga. Mesures addicionals en cas de teletreball. Aquí us deia que pot ser que en el protocol s'incloguin coses relacionades amb el teletreball, tenint en compte que la jornada laboral habitualment és més flexible, parlar més de franges de disponibilitat més que de jornada laboral sencera. Veure si calen accions de formació específiques sobre bons hàbits de treball des de casa, perquè sabem també que a vegades tot allò que els nostres equips de riscos laborals se'n cuiden de que l'oficina estigui perfecta, a vegades a casa es perd, i assegurar eines adequades, importantíssim. I després el seguiment i l'avaluació, coses que es poden ficar com a seguiment i avaluació en un protocol. La provisió d'un punt de contacte, una mica similar a quan fem un pla d'igualtat o un pla de prevenció de riscos laborals. Doncs tenir una persona que si veiem que hi ha una cosa que no està funcionant li puguem anar a demanar o li puguem anar a dir, escolta, això no està anant o m'ha passat aquest problema, què faig? Tenir un punt de contacte que pugui resoldre dubtes o conflictes en relació al protocol, establir indicadors o mesures d'avaluació del compliment, i això és el més difícil, però a vegades podem començar per almenys fer un punt en les reunions de l'equip directiu o de l'equip de l'organització sobre com estan en això, és a dir, tenir un petit seguiment, encara que sigui qualitatiu. I una recomanació seria establir un procés d'avaluació anual d'aquest projecte. Per exemple, si es fan enquestes de clima laboral de forma habitual, doncs es podria afegir una pregunta al respecte i així ja tindríem una font d'informació més. Vaig molt ràpid, perdoneu. Factors clau d'èxit. Lideratge, n'hem parlat, que hi hagi algú, que les persones directives especialment agafin el lideratge d'això i donin exemple. La sensibilització i la formació. Reconèixer i abordar la interdependència de la desconnexió amb altres aspectes clau. Jo deia al principi, si tenim una planificació que ens implica que estem sempre desbordats de feina, ens serà molt i molt difícil desconnectar digitalment. Ja sé que és molt utòpic, però no hem de pensar que per fer el protocol se'ns acabaran els problemes, sinó que també hem de reconèixer on hi ha aquests problemes que ens poden dificultar aplicar de forma efectiva el protocol i normalment estan en aquests temes de sobrecàrrega de feina, planificació adequada, treball per objectius, etc. I després tenir eines adequades. I jo crec que aquí un dels grans temes és si hi ha la possibilitat de tenir un telèfon corporatiu, doncs facilita bastant la implementació, tot i que entenc que en moltes organitzacions això no és possible. Perdó, deixo de compartir. He anat molt ràpid perquè ens hem allargat una mica al principi, però fins aquí. Això seria els elements, les coses clau a tenir al cap. Dubtes, coses que vulgueu comentar. La Paula preguntava si recomanaves fer un protocol conjunt de teletreball i desconnexió. Es pot ajuntar, sobretot si el teletreball tota l'organització en fa. Però sí que és important entendre que tothom que no faci teletreball també li aplica la desconnexió. Llavors, crec que al final és el que sigui més pràctic per cada organització, però sobretot que no ens oblidem de la gent que no teletreballa i que també té dret a desconnexió. O sigui que crec que com que no hi ha un requisit legal que ens estigui dient com hem de fer d'una manera o d'una altra, ho podem fer de la manera que ens sigui més còmode. Però sí que sobretot l'important és no deixar-nos a ningú de l'organització. Que no es quedi ningú sense el dret, per dir-ho així. Perquè a vegades passa que diu no, anem a regular el teletreball i allà hi fiquem la desconnexió. Ja, però tots els meus equips que tinc al carrer, que no fan teletreball,
què faig amb ells, no? Per tant, això seria important. Val. Què farem? Tenia un exercici pensat. La idea és, ara us dividiré en grups i anireu directes, no heu de fer res, crec que només heu de donar ok. Us dividiré en 5 grups i en aquests 5 grups la idea és que un grup tractarà sobre el correu electrònic, un altre grup tractarà sobre el telèfon, trucades i whatsapps, un altre grup tractarà sobre reunions i eines de col·laboració virtual, un altre grup tractarà sobre mesures addicionals del teletreball i un altre grup tractarà sobre situacions excepcionals. Val? Us fiqueu en aquests grups, la idea és que discutiu 5 minuts, 3 mesures possibles que es podrien ficar en un protocol de desconnexió digital respecte al que us hagi tocat, barreres que creieu que hi ha per implementar-les en les vostres organitzacions i beneficis o quines creieu que són més beneficioses i després ho posarem en comú. La idea és que tingueu inspiració d'idees per fer efectiva la desconnexió digital en aquests temes. Bueno, he anat passant per tots els grups i estàveu tots en conversa molt animada, així que jo crec que han anat bé. Us demanaria, si us sembla, que una persona de cada grup fes de portaveu, el que s'animi, que s'animi i faci una mica el resum de les idees clau, no? De les mesures que han sortit i també de les preocupacions o barreres, no? Quan es parla d'aquest tema. Comencem pel primer grup, el del correu electrònic. Com a possibles mesures, primera, posposar l'enviament de correus si estàs fora de l'horari laboral, llavors definir una franja, la franja horària, per exemple, nosaltres, i en el cas de l'associació Punt de Referència també tenim flexibilitat horària, llavors definir, per exemple, de 8 a 7 del matí seria com la franja d'horari laboral, a partir de les 7 de la tarda, si vols enviar un correu o cap de setmana, posposa'l. Nosaltres també el que hem treballat, que encara no ho tenim implementat, però ho hem demanat a sistemes, és que a partir d'aquest horari definir si són les 6 o les 7, quan tu vagis a enviar un correu, sortirà un missatge que dirà estàs segur que el vols enviar ara o segura o prefereixes posposar-lo. Llavors ja això depèn de cadascú. I llavors comentàvem també que possibles resistències podrien ser aquest fet de que haver de posposar un correu electrònic a partir és manual, si en tens molts ja és una càrrega més, és una passa més a fer, que la gent pugui estar aquí. I després la lluita contra aquests correus de contestar tothom, el volum dels correus més que no, i utilitzar bé el correu electrònic com a eina de treball. Perfecte, gràcies. Totes mesures interessants, a més, això, no? El que es pot fer des de sistemes també, que és interessant anar explorant possibilitats. Sí, perdona, l'última cosa. Per exemple, nosaltres el que hem definit és quan una persona de l'equip directiu, un responsable està de vacances i hi ha un tema molt urgent, mai serà el canal de contacte al correu electrònic, sinó que serà una trucada telefònica. Llavors, el correu electrònic té un ús i no és la urgència mai. Perfecte. Genial. Doncs vinga, el grup 2, el del telèfon, tant trucades com whatsapps i telegrams, etc. Qui s'anima del grup 2 a resumir el que s'ha fet? És que no sé qui estava aquí en cada grup i no us puc assenyalar, però... Animo. No hem fet conclusions, hem fet molta pluja d'idees. Ja està bé. Utilitzar gestes de difusió a través de WhatsApp per evitar, perquè no s'eternitzin, no? Les respostes i tal. El Teams ha sortit també com una possibilitat. Els correus i trucades de telèfon, intentar abans d'enviar un WhatsApp pensar si això pot ser un possible correu. I també per evitar les trucades, perquè a vegades les trucades t'interfereixen també molt i anar derivant-ho al correu, al Teams o a altres canals de comunicació. I no hem dit, no hem pogut avançar molt més. Era complicat. Era complicat. Hem comentat també que el tema dels càrrecs, de l'exemple, és allà on està més la possible dificultat.
no? I que era una qüestió també d'hàbits, de sensibilització i d'anar agafant aquest hàbit de respecte d'horaris i de formes de comunicar-nos. No sé si el meu grup vol afegir alguna cosa, que segur que m'he deixat. Quan hi he entrat estàveu dient que teníeu en algun cas que hi havia part de la plantilla amb telèfon corporatiu i part sense, que també era una dificultat ja afegida en aquest sentit. Perfecte, doncs el grup 3 de reunions i eines de col·laboració virtuals. Sí, hem obert el meló de la desconnexió digital dintre les reunions. És a dir, comentàvem la necessitat en alguns casos de que els assistents a les reunions deixin, fins i tot com a les escoles, el mòbil amb una cistelleta, per poder optimitzar la durada i la intensitat de les reunions perquè el mòbil segueix sent una eina de dispersió amb tot el que implica, de respondre correus, respondre trucades, respondre WhatsApp, respondre Teams o respondre Telegrams durant una reunió. Això és una altra cosa que no l'havíem obert fins ara, que és un tema de desconnexió dintre la connexió laboral, dintre les reunions, excepte en casos excepcionals com el que comentava la Carmen, que a vegades en segons quins entorns això no és possible perquè hi ha persones que realment el mòbil és una eina d'una urgència important i que ha d'estar sempre connectat. Però hi ha moltes organitzacions que no és així i que potser és una mesura a tenir en compte per posar-la damunt de la taula. Per optimitzar el temps. I escurçar reunions, sí. Gràcies, Marta. Genial. Anem agafant idees. Pel grup 4, el teletreball. Aquest sí que era l'últim, que estava el Josep Maria, estava la Maria José, no, crec? Qui s'anima a fer un resum ràpid, Maria José, si vols. Bueno, hem parlat bàsicament del que ha comentat en Josep Maria, de fer aquest horari de coincidència. Per permetre que la gent que estigui en remot i en presencial i fomentar aquestes interaccions, en com animar a tornar a l'entitat, a l'empresa, per favorir l'engagement i la sinergia entre equips, i això és molt important, el Josep Maria ho ha destacat molt. I què més hem dit? I després això, que tingui, crec que era la Ivet que ha dit que tenien com un pla més global també, dintre les mesures de conciliació, el teletreball, l'ús del correu, o sigui, tot un pack amb certa coherència o interacció entre diferents instruments. Oi que era això, Ivet? Bé, és la intenció. La intenció és fer un protocol de desconnexió digital. En principi, del teletreball el tenim, però és una cosa molt general i no és gaire específic. Llavors, a través del Pla d'Igualtat, que l'acabem d'aprovar no fa gaire, doncs una de les mesures que vaig proposar dintre del que són els usos del temps és aquesta part de desconnexió. I per això estem fent aquesta formació, per aprendre i poder fer una cosa potent. Super, genial. Doncs vinga, anem a l'últim grup, el de situacions excepcionals. No sé qui està. Nosaltres el que vam estar parlant és quines eren aquestes situacions excepcionals. Per una banda, creiem que eren aquelles situacions d'urgències de conciliació, que tinguis un pare malalt, un fill, tal, quin és el dret a la desconnexió que tens en aquell moment i que s'havia de poder garantir. I després el tema vacances, què passa amb les eines tecnològiques quan estàs de vacances, si podíem deixar per escrit que en teoria no havien de contactar amb tu pels canals habituals i que només, molt excepcionalment, al teu telèfon personal si hi havia una catàstrofe, però no qualsevol cosa de feina. Jo crec que hauríem de posar-lo sutilment perquè no quedi tampoc tan així, però que havia d'estar recollit, el tema de que si estàs de vacances hauries d'estar de vacances i sí que hauria de ser un temps de desconnexió per tothom. Genial, gràcies. No sé si la meva companya, perquè la Carla ha sortit, si vol afegir alguna cosa.
Molt bé, diu, perfecte. Doncs, si us sembla, ho deixem aquí. Em sap greu que ha sigut un final una mica accelerat, però bueno, era la primera vegada que fèiem aquesta formació i la veritat que ha sigut interessant també el debat entremig. Espero que us hagueu quedat amb la idea de la importància de fer un protocol de desconnexió digital, també de que es poden fer mesures molt concretes que s'han d'adaptar a cada organització, òbviament, però que es pot fer, que no és ciència de cohetes, sinó que es tracta d'analitzar què feu a la vostra organització, què necessiteu i com podeu fomentar això i torno una mica als factors d'èxit aquest que deia, el lideratge, que han anat sortint bastant, i la sensibilització i la formació, perquè com que és un dret i no una obligació, doncs el que hem de fer és assegurar que tothom és conscient que has de poder exercir aquest dret. Llavors, us enviarem a l'acabar aquesta formació demà, segurament, a la presentació. Us enviarem una enquesta de satisfacció també perquè estem molt interessades en saber què us ha semblat, què us hagués agradat, etc. I la gravació la retocarem una mica i també la farem arribar, per tant també la tindreu disponible. I el que sí que us convido, ja que totes sou entitats de la xarxa Nusto del Pacte, és que si us animeu i feu un protocol de desconnexió digital, si us plau que ens informeu quan el tingueu fet, que el puguem explicar també en la nostra web, perquè sempre estem molt contentes quan les nostres organitzacions s'animen a millorar els usos del temps, en aquest cas a la desconnexió digital, i per tant també us animo a que ens aneu informant de com aneu i de com esteu. I crec que ja poca cosa més, dir-vos sí, això, alguns d'aquí ja l'heu utilitzat, però que sapigueu que el Pacte del Temps té un servei d'assessorament a organitzacions en usos del temps, és més ampli que la desconnexió digital, però que us animo a que si us ve de gust i en teniu ganes, doncs que l'utilitzeu. Fem un assessorament més general, però també podem fer assessoraments de coses concretes relacionades amb la gestió del temps. Doncs vaig veient al xat que moltes gràcies, així que gràcies a vosaltres per la paciència i per quedar-vos aquesta estoneta de més, em sap greu, i seguim en contacte, qualsevol altra cosa. Val? Molt bé, moltes gràcies. Que vagi molt bé. Adéu.